Els alumnes de 5è i 6è de primària de l'escola Portalada imaginen com es pot urbanitzar l'espai que es va guanyar l'aparcament que hi havia a les portes del centre, a la plaça de la Portalada. Ells són els encarregats de dissenyar les característiques d'aquest futur espai lúdic, aportant propostes i idees a través d'un procés participatiu que servirà de punt de partida pel projecte d'urbanització de la zona. Des de l'Ajuntament ens hem compromès a recollir aquestes suggerències i a partir d'aquí redactar un projecte de transformació d'aquesta plaça perquè quedi tot ja integrat i perfectament amb l'escola i al parc i sigui això, doncs un guanyar espai. Els alumnes imaginen un espai lúdic amb estructures i jocs diversos que donarà continuïtat al parc de la Portalada. Aquí hi hem fet tirolines, com una piràmide per poder escalar. També hem fet sí, els jocs clàssics de tota la vida pel terra. I sí, columpis també. També hem ficat una mica, volíem ficar més lavabos perquè aquí va el parc, és que no n'hi han. Aquest matí els alumnes han treballat sobre el terreny traslladant amb maquetes les propostes dissenyades. I avui estem intentant veure què suposa plasmar aquestes idees sobre l'espai, no? Que entenguin una miqueta el que suposa posar les coses sobre, no? Dimensionar-les, compaginar-les amb d'altres, la dificultat de construir una cosa encara que sigui una maqueta i visibilitzar una miqueta aquest tipus d'usos, aquest tipus de contingut que li volem donar, o bueno, li volen en aquest cas donar a la plaça de la Portalada. Aquest procés participatiu s'emmarca dins del projecte Camins Escolars que es va engegar a Altafulla el mes de març de 2022 i que coordina la cooperativa L'Escamot. Entre els objectius del projecte s'inclou la revisió i millora dels entorns escolars. El dia que t'hi va, això va anar allò, els invents, els deixem amb ells.